Passam pássaros e aviões e no chão os caminhões. Passa o tempo, as estações, passam andorinhas e verões. Passe em casa, tô te esperando, tô te esperando. Passe em casa, tô te esperando, tô te esperando. Estou esperando visita, tão impaciente e aflita. Se você não passa no morro, quase morro, estou implorando socorro. Quase morro, vida sem graça se você não passa no morro. Já estou pedindo que passe um tempo, passe lá, passe um mal. Mira, Benjamín, que gusta, ve. Embarbussaments que hi deuen haver. Me fala. Tão impaciente e aflita. Se você não passar no morro, eu quase morro, eu quase morro. Estou implorando socorro. Eu quase morro, eu quase morro. Vida sem graça se você não passa no morro. Vai a portar-me para demà. Já estou pedindo que Punxa, però la panxa no! Ara l'hauríem de fer. passem pássaros e aviões. Fala aí, besta. No chão os caminhões. Passe o tempo, as estações. Passem e verões. Em casa. Un home! Era só la col·lació, que veig que no per tant encara que passava bella. Estou esperando visita. Tão impaciente e aflita. Se você não passa no morro, quase morro, quase morro. Estou implorando socorro. Quase morro, vida sem graça se você não passa no morro. Já estou pedindo que passe um tempo, passe lá. Meus lençóis, passe agora, passe em frente. Passe um momento pra ficar muito só. Tens unes orellotes? Això que és un llaç? No sento res, no puc explicar. Tô te esperando, estou Podre. esperando visita. Tão impaciente e aflita. Se você não passar no morro, eu quase morro, quase morro. Estou implorando socorro. Festemo. Quase morro, vida sem graça se você não passa no morro. En vez de una cabra, siendo un mimo. Vols dir les velles negres, com van ser Hola, xiquets i xiquetes! Avui, els alumnes de l'IES Manuel Sales i Ferrer i de l'IES Cambrils estem aquí després d'un llarg viatge per fer una representació que nosaltres mateixos hem preparat. Primerament, començarem amb unes diapositives que ens mostraran com és la nostra terra i com s'hi viu. I continuarem amb un seguit de contes tradicionals i una curteta obra de teatre. Vos deixem enviar a Llegalta. Un aplaudiment! Bé, molt bon dia. Ara nosaltres vos explicarem com vivim, com ho fem i les costums del nostre poble, ¿vale? De Catalunya i de la part on està l'Ebre. Vull explicar una mica com venim nosaltres. Nosaltres som d'un poble com l'Alguer, bastant gran. Aquest és el nostre poble. I aquí la nostra escola està aquí, que és on anem a estudiar, a llegir, a aprendre a cantar. Si ja coneixeu els nostres pobles, comencem
Començarem les representacions teatrals. Primer, farem un seguit de contes encadenats que hem adaptat en els quals un llop ferotge és sempre el protagonista i representa la part que fa més temor. I comencem a veure les obres que han fet. La primera és Pere i el llop. Hi havia una vegada 5 pagesos que estaven asseguts baix d'un arbre a mig del camp i parlaven sobre les coses del camp. Volia agafar una lletuga de l'home i quan vaig arribar ja no hi era. Com és possible? Me l'han robat. El llop passa la lletuga perquè havia sigut ell. ¡Ey! ¡Se ve el lobo! És un mentider. ¡Se ve el lobo! El llop, nada, mentider. Filla meva, que m'he agafat el cistell. Vols que t'acompanyi? No cal. No sé un xot amb paraules. A veure, explica. Escolteu. Al Pinxo li va dir el Panxo, vols que et punxa amb un punxó? I el Panxo li va dir el Pinxo, punxa, però a la panxa no! No hi vagis per aquí. Per què? Ves per allà, perquè si vas per aquí hi ha bèsties que se'n poden menjar. Quina por! Ves cap allà. Quines orelles més grans! Els que són per escoltar-te millor. Ostres! I quina boca més gran! És que es pot menjar-te millor. I és ara. Ara que em anava a menjar un bon sopar, no com els que fas tu, que no m'agraden gens. Va continuar caminant pel bosc. De sobte, va arribar a un lloc on 3 porquets estaven construint una caseta. Doncs jo construiré una casa de palla per a poder anar a jugar més prompte. Doncs jo, que sóc més treballador que el meu germà menut, la construiré de fusta i me n'aniré a jugar després. Doncs jo, com sóc el més treballador de tots, la construiré de ciment. Però llavors va arribar el llop perquè se'ls volia menjar. El dia he trobat el meu dinar. Quina temor! Vindrà pels 3! Sento olor a porc. Bufaré, i la caseta tombaré. Sento olor a doble porc. Bufaré, i la caseta tombaré. Com jo he sigut el porc més treballador, la meva casa és més resistent perquè és més forta. Aquí el llop no es farà res. Sento olor a triple porc. Quina temor! Mos menjarà els 3! Bufaré, i la caseta tombaré. El llop va bufar molt, però com que la caseta era molt resistent, no la va poder tombar. Tot trist i famolent, va continuar caminant pel bosc. Li feia molt de ruïdo la panxa, los budells li feien soroll perquè encara no havia pogut menjar res. Però llavors va arribar a un puesto del bosc que se va trobar 7 cabretes. Allí hi havia una mare que els estava dient als seus fills: Surt un moment a comprar. No obriu la porta a ningú. Més
la veu molt més prima. El llop, tot furiós, va decidir anar al graner i allí se va menjar un ou per fer la veu més clara. Després va tornar a la casa de les cabretes. Soc jo, la mare. Ara sí! Obris-li la porta! No, que mos ensenyi la poteta per baix la porta. No té la poteta blanqueta. No, vés-te! El llop, furiós, Se'n va anar al forn per posar-se farina a la poteta. i llavors va tornar a la casa de les cabretes. Entraré i me'ls menjaré a tots. Pum. Qui és? Soc jo, la mare. Ensenya'm la poteta. Sí, és la mare, ara sí! Què veu? Obri-li la porta! Se va menjar a tots els cabridets, menys al més menut, i llavors va tornar la mare a casa. El fillet i la mare van agarrar unes tisores i se'n van anar a la vora del riu, on descansava el llop. La mare li va obrir la panxa i li va treure tots els cabridets, un a un. Una vegada tots fora, li va omplir la panxa de te. El llop se'n va anar cap al riu i se va inclinar per a veure. Però, com que les pedres pesaven molt, va caure dins de l'aigua. La rateta poligueta i la farem en Alguerès. Una volta hi havia una rateta. Com era aquella rateta, se volia casar. Un dia, escombrant l'escaleta, ha trobat un cèntim. Ai, que fortuna! He trobat un sisè. Quina cosa me faré? Si me compra avellanes, n'exil l'escorja. Si me compra meles, lo mateix. Però jo soc joveneta i de bona fatxa. I me volgueria casar. Alhora, aniré a la tenda i me compraré roba de seda de cada color. Me posaré a la finestra i tots m'admiraran i me demanaran per esposa. Munten casa i la finestra a la finestra. Eco, que passa un cavall. Veu la rateta tota pinterrinada i li diu: La mia rateta, com se veia i boniteta. Que vols casar amb mi? Sí, canta si tens bella veu. No, salta-me la porta, que m'has assustat tot el cor. Que passa un punxo. Veu la rateta tota pinterrinada i li diu: Que vol casar amb mi? Canta si tens bella veu. No, salta-me la porta, que m'has assustat tot el cor. Rateta, mia rateta, se veia i boniteta. Vols casar amb mi? Sí, canta si tens bella veu. Salta-me la porta, que m'has assustat tot el cor. Rateta, mia rateta, com si veia i boniteta. Te vol casar amb mi? Sí, canta si tens bella veu. No, salta-me la porta. i amb veu dolça. Rateta, mia rateta, com si veia i boniteta. Te vol casar amb mi? Sí, canta si tens bella veu. Molt bé.
Primer acte. El rei entra en escena. Seguint los seus passos, la devota reina. El rei seu. Senyor meu, pensava que era la princesa dels ulls dels homes. No seria millor casar-la? El rei la mira furibund. T'has dit 1000 vegades que la meva filla no pot ser l'esposa de cap home. La reina calla. L'atractiu i valent comte entra en escena. Oh, rei, soc portador d'una notícia de la màxima importància. El rei lo mira de reüll i diu: parla i vés-te'n. En aquest moment entra en escena l'adorable princesa. Quan ella veu l'atractiu i valent comte, crida: oh, un home! El comte s'enamora desesperadament de la princesa. S'ha escapat del meu gat i no puc trobar-lo enlloc. El comte es gira al gat a la princesa. Per meu besavi, Uque Faldú, senyor de totes les contrades. Per meu avi, Roger de Ligallo, senyor de tots els fangars. I per meu pare, Arnau de l'Encanyissada. Diu el meu amic: aquesta nit reposarà als vostres braços el vostre gat. El comte se'n va. El rei brama: agafeu-lo, agafeu-lo! El teló cau a l'acabament del primer acte. Comença el segon acte. És ell! Crida, posant la seva maneta damunt del corp al pitali. El rei entra en escena. El comte entra a escenari com un llac. Als seus braços, el gat. He trobat el vostre gat, diu tendrement a la princesa. La princesa agafa el seu gat amb tendresa. Li dona les gràcies. Oh, rei, diu el meu amic, hem consigut un honor de demanar-vos la mà de la princesa? El rei crida: la meva filla no pot ser guanyada per un meu. Fora, fora! El comte es fa sortir. Quan passa per davant de la princesa, li agafa la mà. Tornaré. El teló cau a l'acabament del segon acte. S'aixeca el teló i comença el tercer acte. No pietat, diu amb Isabel. La princesa plora dia i nit i mai més podrem consolar-la. El posat del rei es torna ombrívol. El comte entra a l'escenari com un huracà. A la seva mà dreta, una espada. Oh, rei, diu el meu bon amic, ja us he demanat la mà de la vostra filla. Fora, fora! Brama el rei. El comte li clava l'espada al rei. El rei expira i mor. Senyor meu! Senyor meu! La reina cau sobre el pit del rei. Oh, quin acte més abominable com em penedeixo. El comte agafa un cable ple de verí, se'l veu i mor. Amb els crits arriba la princesa. Déu meu! Déu meu! Crida recardona dels braços. Aquesta tragèdia em matarà! I cau porta sobre el pit del seu estimat. El teló cau a l'acabament del tercer acte. S'aixeca el teló i comença un melodramàtic epíleg. El rei d'estes terres segueix mort. La devota reina segueix morta. L'atractiu valent comte segueix mort. L'adorable princesa segueix morta igual d'encisadora. El teló cau definitivament.